Més d'una quinzena d'artistes han passat per l'escenari de l'Auditori del Parc Pompeu Fabra al concert de la campanya del Jo també hi era. Txec, Meritxell Gené, Cris Joanico o Quim Vila han deleitat a les prop de 500 persones que han assistit a la convocatòria. Els grups, alguns vinguts de les Balears o de les Terres de l'Ebre, han volgut ser presents a l'acte per mostrar el seu suport als encausats del mural independentista. Hem cregut oportú pujar a col·laborar, no? Pel que he dit abans de sortir d'escenari, doncs aquestes sancions injustes que s'han imposat, perquè ho hauríem de dir així, a 8 persones que han agafat, no? Per dir que no s'ha pogut pintar un mural aquí a l'entrada de Cardedeu, doncs és una cosa que ho veiem una mica injusta. Bueno, hem decidit venir perquè ens solidaritzem amb les persones que lluiten i que, bueno, fan allò que poden, com una cosa tan senzilla com un mural, no? I davant de qualsevol tipus d'imposició, de repressió o de voler callar la veu d'un poble, no? Doncs hem d'estar sempre que això passi, no? De recolzar aquesta gent, aquesta que ha sigut arbitràriament triada, perquè jo crec que han sigut triats per exercir la seva llibertat d'expressió, senzillament. Perquè quan m'ho van demanar em van agafar en fred, perquè estic fins als collons de fer aquests bolos ja per la independència i aquestes coses, tinc unes ganes de ser independents ja i treure-m'ho de sobre. Aquestes coses ja, de veritat, eh? No, i perquè l'Andreu és una persona que s'ha portat molt bé sempre amb mi i per això també. Bé, perquè també a Mallorca també patim la repressió, igual que aquí, i que bueno, la solidaritat és la nostra millor arma, arreu del país, els catalans en general, i bé, per això hem vingut aquí a portar el nostre petit gra d'arena i a seguir la lluita. El concert l'ha conduït l'actor cardedeuenc Òscar Orbezo i ha comptat amb les col·laboracions de personatges tan reconeguts com Toni Albà.